21 de setembre de 2025, 7:50 del matí. Agafem el vol que ens portarà, després de 14 hores, amb 12 de vol i una escala de 2 hores a Múnich, a Calgary, la ciutat més gran de la província d'Alberta, al Canadà. Arribarem per la tarda, ja que el canvi horari ens fa guanyar 8 hores. Un cop instal·lats a l'hotel Sheraton, on passarem la primera nit, sortirem a fer una volta per conèixer l'entorn de l'hotel i el centre de la ciutat. Anem a veure, en primer lloc, el pont de la Pau, Peace Bridge, de Santiago Calatrava, i els jardins de la Princess Island Park, acabant el recorregut a peu per al barri xinès, abans de sopar i descansar per la visita de la ciutat programada per l'endemà al matí. Comencem la visita de la ciutat pel recinte on es celebra l'esdeveniment més famós de Calgary, la Calgary Stampede, considerat el rodeo a l'aire lliure més gran i espectacular del món. Té lloc cada mes de juliol al GMC Stadium. Tot l'entorn es transforma en una gran fira d'atraccions i espectacles, tant a l'aire lliure com als edificis emblemàtics del voltant. A continuació, ens dirigim a l'Heritage Park de Calgary. Es tracta d'un veritable museu vivent de la història de la ciutat, on es poden contemplar les cases i la ciutat tal com era des de finals del segle XIX a mitjans del segle XX, amb el ferrocarril, cotxes, botigues, escola, casa del metge i un munt d'aparells i equipaments originals de l'època. Un cop acabada la visita, seguirem la ruta per la carretera transcanadenca, que ens portarà fins al Parc Nacional de Banff, on ens aturarem per contemplar el llac Minnewanka i la cascada del riu Bow. Ja per la tarda se'ns va oferir la possibilitat de fer un vol en helicòpter al mont Assiniboine. És el cim més alt del sector meridional de les Rocalloses canadenques. Per la seva semblança amb el Matterhorn dels Alps, és conegut amb el sobrenom de Matterhorn de les Rockies. Vàrem sortir de l'heliport de Canmore, un barri de la ciutat de Banff, per fer un recorregut de 35 minuts fins al mont Assiniboine, de 3.618 metres, volant per sobre de les geleres i el Parc Nacional de Banff.
tercer dia del viatge. Avui visitarem els llacs més famosos i més fotografiats del Canadà. En primer lloc, ens aturem al llac Moraine, dins del Parc Nacional de Banff, que a primeres hores del matí ens regala un blau turquesa espectacular que no ens cansem d'admirar i fotografiar. Per tot seguit, seguir la nostra visita fins al llac Louise, des d'on podrem contemplar la gelera Victòria. Ja per la tarda, i abans de tornar al nostre allotjament, visitarem el llac Maragda. Al quart dia anirem de Banff fins a Jasper, parant en primer lloc al Yoho National Park per contemplar un salt d'aigua que ha excavat les roques del riu amb un pont de pedra natural, en un entorn de postal. Després d'uns quilòmetres més ens aturarem al llac Bow, on donarem un tomb per veure les aigües cristal·lines que reflexen les muntanyes del voltant. Després del llac i camí de Jasper, pararem a un mirador per contemplar el glaciar Peyto i comprovar amb diferents fotografies i referències com està retrocedint la gelera per efectes del canvi climàtic. Ja per la tarda i després de dinar, pujarem a un vehicle adaptat per desplaçar-se pel gel, Ice Explorer, per endinsar-nos a la gelera Athabasca, que és una branca del camp de gel de la Colúmbia Britànica i podrem trepitjar el gel mil·lenari.
Cinquè dia. Avui, seguint la ruta cap a Vancouver, passarem la nit a les afores de la ciutat de Kamloops, a la Colúmbia Britànica, en un ranxo a l'estil de l'oest del Canadà. De camí, en primer lloc, ens aturem al llac i la illa Pyramid, que reben el seu nom de la Pyramid Mountain, un pic de forma piramidal que forma part del Jasper National Park. En arribar, la boira no ens va deixar veure la muntanya, però a canvi ens va regalar unes fotografies de la illa i el llac impressionants. La següent parada va ser el Mount Robson National Park, un centre i mirador del Mont Robson amb 3.954 metres, que és el cim més alt de les Rocalloses canadenques a la Colúmbia Britànica. Per acabar el dia i abans d'arribar a l'allotjament, veurem el salt d'aigua Spahats de 70 metres d'alçada, després d'un petit recorregut per un camí entre avets. Sisè dia. Avui seguim camí de Vancouver per la carretera que acompanya el riu Fraser. Ens aturem a Fort Langley, un assentament colonial establert com a centre de comerç de pells a l'any 1827 dins de la ruta comercial de l'Imperi Britànic, que es trobava enmig d'una gran població indígena. Després de donar una volta pel poble i dinar, vam seguir el viatge fins a Vancouver, on arribarem de nit per veure la ciutat il·luminada. Últim dia d'estada a Vancouver i primer dia de creuer per Alaska. Ens dirigim en primer lloc al barri de Gastown, el més antic de la ciutat, per admirar el seu famós rellotge de vapor que es mou amb un motor de vapor i és un dels pocs que hi ha en tot el món. Tot seguit anirem fins a Stanley Park, el parc urbà més gran del Canadà, per veure una gran col·lecció de tòtems i el pont de Lions Gate.
Per finalitzar el nostre tour per la ciutat, anirem fins a Granville Island, una animada zona comercial de la ciutat amb un port esportiu i com a centre estrella el mercat públic, on podrem degustar els típics plats i especialitats del país. Ja per la tarda i després de passar els tràmits aduaners, embarcarem a bord del creuer MS Koningsdam, on passarem els propers 7 dies navegant per Alaska per conèixer la seva capital, poblacions costaneres i les meravelles naturals que veurem en el proper capítol.